Calella ja té nova pubilla i hereu del 2012 són la Marta Noguer i el Jordi Folgado. La festa del pubillatge es va fer a la plaça de l'Església dissabte a la tarda i hi van participar pubilles i hereus de diferents indrets de Catalunya que van donar la benvinguda als nous representants i van acomiadar els que caducaven. La nova pubilla, Marta Noguer, amb un fil de veu per l'emoció i les hores de festa viscudes en aquesta festa de la Minerva 2012, recordava que s'havia emocionat dalt l'escenari al ser nominada i veient la seva mare i la seva germana plorant. Justament, la seva germana també va ser pubilla i des de llavors que la Marta volia viure aquesta experiència. Reconeix, a més, que no les tenia totes per poder-ho aconseguir. Jo pensava que sortiria segona dama, perquè eren tres i algú sortia amb les tres, pubilla o dames. Jo m'imaginava segona dama perquè quan ens van fer l'examen escrit a mi em va anar molt malament. Quan ens van fer les votacions jo ja pensava que tampoc, que havíem votat més als altres, bueno, coses que penses durant aquest temps i no sé, per això no m'ho esperava gens. El nou hereu de Calella, Jordi Folgado, ho va viure amb la mateixa emoció però amb poca sorpresa a l'hora de la votació i ho valorava amb ironia. Sense paraules, quasi bé, perquè jo no m'ho esperava, no. No, sí que m'ho esperava, era l'únic que s'hi va presentar. El seu objectiu a partir d'ara és exportar el nom de la ciutat a les festes del pubillatge català, conèixer nous amics i pobles d'arreu del país. Tot això ja ho han fet els representants que s'acomiadaven Anna Terri Cabres i Roger Sebastián. Els dos fan un fantàstic balanç de la seva trajectòria en el món del pubillatge. Conèixer el món del pubillatge és una de les coses que més satisfacció fa, perquè vas per tot Catalunya representant el teu poble, coneixes persones que estan fent el mateix que tu. Poden ser persones molt diferents, idees molt diferents, hem trobat persones molt diverses, però totes ens fem un bon grup perquè totes estimem la cultura, per això ens hem presentat com a pubilles i hereus. Jo hi he vist tres generacions del pubillatge i vas veient com van canviant la gent, va sortint nova gent, persones molt maques totes elles, alguns amb el que m'ha dit ell, amb unes idees, alguns amb unes altres, tots diferents però encantadors. I ara, doncs, a seguir fins al maig, jo, com a mínim, com a fadrí del Maresme. I ara això, ara estem aquí una miqueta tristos per dir adéu, però molt contents perquè ha revingut molta gent, ha respost molt bé. Les emocions del pubillatge es viuran de nou d'aquí pocs dies a Calella, el primer cap de setmana d'octubre, quan es farà aquí a la ciutat la Trobada Nacional de Catalunya, on caducarà en el seu càrrec el calellenc Pau Bertruí, actual hereu de Catalunya.